El 21 de setembre es conmemora el Dia Mundial de l'Alzheimer. Amb l'objectiu de visibilitzar aquesta demència, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer de Catarroja ha organitzat tot un seguit d'activitats fins a la propera setmana. Des del dimarts 10 de setembre, l'associació ha oferit xerrades, tallers i concerts a diferents localitats de la comarca de l'Horta Sud. Necesitamos visibilización, que la gente nos conozca, que sepa que existimos, que el Alzheimer no le da al vecino, no le da al que tiene, al que no tiene, al blanco, al negro, al bajo o al alto. Nos puede dar a cualquiera, en cualquier momento. Necesitamos ayuda, porque definitivamente estamos prácticamente solos. Hemos iniciado una carrera muy difícil y necesitamos ayuda, que la gente nos conozca, que venga, que nos colabore, necesitamos voluntarios, todo ese tipo de ayuda que nos viene muy bien para nuestros familiares. Les treballadores d'AFAC han estat avui a la porta de l'Ajuntament informant als veïns i veïnes sobre la seva labor i recaptant diners per a poder seguir treballant en benefici de les persones amb Alzheimer. Tenemos nuestro taller que está en la calle Murcia, donde ya están nuestros abuelos entre la etapa del 1 al 3, y tenemos nuestras profesionales, porque nosotros contamos con todo profesional, psicólogas, trabajadoras sociales, auxiliares, todos son fisioterapeuta y hacemos con ellos ejercicios. L'any passat tinguérem unes subvencions que no varen eixir en conselleria, aleshores pues, moltes de les AFES estan passant molt mal, inclús intentant sobreviure d'alguna manera per no tancar. Per no tancar les portes, per seguir atenent aquestes persones afectades, que si no les atenem en les AFES no poden ser ateses en ningú espai públic, diria. També s'ha penjat una pancarta commemorativa a l'Ajuntament i s'ha llegit el manifest pel Dia Mundial de l'Alzheimer. Des de l'Ajuntament assenyalaven el suport a l'Associació de Familiars en tot allò que necessiten. Estem fent unes xerrades els dimecres amb l'Alzheimer, que ahir vam fer la primera, i la veritat que estan molt interessants i convide a tota la població per a que assistisca, perquè la veritat és que és molt conscienciadora i molt beneficiosa. El govern municipal no té altra missió que impulsar o almenys donar visibilitat. Nosaltres estem al costat d'AFAC, que és l'associació del poble, i evidentment tot el que ens demanen estem a la seva disposició. El dilluns l'associació continua la seva tasca al Fafar, preparant-se ja per al plat fort de la programació, la primera marxa solidària contra l'Alzheimer, que se celebrarà el dissabte 21 de setembre a les 12 del migdia a benefici d'AFAC. Tindrem l'eixida en la nostra seu, en Avinguda de Múrcia, i farem un xicotet circuit circular perquè tant xiquets com a majors puguen acompanyar-nos. Tenim una inscripció de 5 euros i donem la bolseta de la marxa, en aquest cas, que està feta per els patrocinadors, una samarreta també, i en la nostra pàgina web se poden inscriure. Amb tot, des de l'AFAC llancen un missatge a les institucions perquè recolzen el treball de cures que realitzen les associacions de familiars de malalts d'Alzheimer, amb l'objectiu de poder brindar-los una millor qualitat de vida.